L'escoltisme va aparèixer a l'estiu del 1907 a Anglaterra per iniciativa del general Robert Baden-Powell. 24 nois de Londres van acampar per primer cop a l'illa de Brownsea. L'experiència es concretarà en un llibre i acabarà marcant milions d'escoltes d'arreu del món. L'escoltisme arriba a Catalunya el 1912 a través de diferents iniciatives. La que té més èxit són els exploradores barceloneses, del capità Pere Rosselló. De tota manera, el plantejament més genuí i adaptat a la realitat catalana surt de l'empenta del polifacètic Josep Maria Batista i Roca, en plena dictadura de Primo de Rivera. Això va portar a que el Batista i Roca passés del plantejament teòric a fer propostes pràctiques. I aleshores, en una famosa conferència al Centre Excursionista de Catalunya, va plantejar quin model de moviment europeu de joventut podria ser el que s'adaptés bé a Catalunya. En resum, voldríem que els nostres fossin tots uns homes de tremp i de caràcter, amb l'ardidesa i l'empenta coratjosa que cal per fer progressar totes les activitats i manifestacions col·lectives. Germanó de Minyons de Muntanya té un ràpid creixement i adopta un clar plantejament catalanista. Al costat de Batista i Roca s'hi suma ben aviat mossèn Antoni Batlle, molt vinculat als moviments de renovació pedagògica del moment. A partir de llavors, el moviment escolta incorpora el component religiós. Mossèn Batlle va poder organitzar agrupaments catòlics, de manera que dins els Minyons de Muntanya hi havia unes agrupacions, que eren les catòliques, que capitanejava, que encapçalava mossèn Batlle. L'escoltisme viu, com la resta del país, la sotragada de la guerra. Una bona part dels caps s'incorporen a les unitats militars o als serveis d'auxili i evacuació. La Generalitat intervé per acabar amb la divisió de l'escoltisme. Des de la Generalitat es va, d'alguna manera, obligar, per les circumstàncies, obligar a la unitat dels dos moviments, el de Minyons de Muntanya i Boy Scouts de Catalunya. Acabada la guerra, els líders del moviment escolta marxen a l'exili, entre ells Batista i Roca i Alexandre Pinyol. Per contra, és mossèn Batlle qui, sota el paraigua de l'església, esquiva la prohibició i es planteja la represa de l'activitat. I el meu germà, l'Oriol Martorell i jo, que érem uns nanos, li vam fer de secretari. O sigui que quan va tornar mossèn Batlle, que estava malalt i no anava bé, nosaltres el vam ajudar. Llavors ell, quan s'hi va veure, va trobar un forat, va començar a tornar a muntar un grup d'escoltisme per fer l'escoltisme que ell creia que s'havia de fer. Mossèn Batlle fa renéixer un moviment en què conflueixen els antics escoltes i les noves generacions que no volen entrar al Frente de Juventudes Falangista. És al final de la seva vida que mossèn Batlle rebrà el suport que havia buscat dels seus superiors. Des del bisbat, per telèfon, van dir que es nomenava conciliari diocesà d'escoltisme a mossèn Batlle. Jo hi era. Mossèn Batlle va fer un somriure dient ara, que no puc fer res, ara. Però bé, va emocionar-se i en el fons era el final de reconèixer la tasca que havia fet. Tornem als anys 50. En aquest punt es produeix el trencament de la unitat de l'escoltisme català. El paper inicial d'aixopluc que fa l'Església s'acaba convertint en un obstacle per la part laica del moviment. És la ruptura entre confessionals i laics. La polèmica es fa evident. I, a més, hi havia la possibilitat d'acollir fins i tot aquells agrupaments que no eren, diguem-ne, confessionals. Jo diria que l'escoltisme que es va fer dins de l'Església en els anys del franquisme era inflat, que hi hagués hagut agrupaments que, si no hi hagués hagut el problema legal, eren estat en un altre lloc. Després de la mort de mossèn Batlle no es va poder continuar, és a dir, l'Església va reclamar el seu dret a que totes les associacions, tots els agrupaments que formessin part de la Delegació Diocesana de l'Escoltisme fossin agrupaments de caràcter confessional catòlic. Penso que es van postar bastant civilitzadament, si no hagueren fet molt poc servei en l'escoltisme que predicàvem. Això, precisament, és una de les gràcies de l'escoltisme, la capacitat que ha tingut i tindrà en el futur de traspassar les fronteres de la diversitat religiosa i ser present en totes elles. La importància que va prenent el moviment escolta el converteix en sospitós als ulls del franquisme. Les autoritats governatives amb les prohibicions i l'extrema dreta amb els seus atacs coincideixen amb les intencions. Vam tenir problemes greus amb el governador civil. Recordo que vam organitzar un joc de ciutat. Tinc el document de prohibició d'un joc de ciutat perquè podien provocar desordres, problemes d'ordre públic. El va prohibir el governador Acedo.
ens va cridar, em va clavar un escàndol, com no us podeu imaginar, perquè era bastant violent. Les activitats culturals que fa l'escoltisme es fan cada cop més explícites. Els agrupaments es converteixen en illes on els nois i noies poden adquirir coneixements que a l'escola estaven vetats. De fet, hi havia una consciència de que era una cosa del país, que podies manifestar-te clarament. Jo vaig aprendre a començar a escriure i llegir en català gràcies a l'escoltisme, perquè evidentment l'escola no m'ho havia facilitat. Formava part de la nostra militància en aquells moments antifranquista, d'aportació, diguéssim, a la creació de l'estructura de Catalunya. A la caputxinada d'ara fa 40 anys, no me'n recordo quants responsables universitaris hi havia, el 50% eren escoltes. Al 70, l'escoltisme laic pren prou força per unificar-se i formar escoltes catalans. Sota la influència francesa, l'escoltisme català replanteja principis que havien quedat intactes. Què vol dir això? Vol dir que hi ha una qüestió d'eliminar els uniformes, almenys en els sentits tan militarista com existia, eliminar també les estructures de patrulles molt sotmeses a una jerarquia tal com es feia abans. Des de fa 30 anys, la Federació Catalana d'Escoltisme i Guiatge agrupa tant l'escoltisme confessional com el laic. En formen part tres associacions: Minyons, Escoltes i Guies, Escoltes Catalans i, des del 2001, Acció Escolta. Jo sempre dic, i perquè m'ho crec, que d'escolta n'ets sempre. És a dir, jo encara em considero escolta, encara que no estigui en actiu en cap agrupament i això, no? Però és una qüestió també d'actitud vital i d'entendre la vida d'una certa manera, no? I per tant de compromís amb el país, de compromís amb la natura, d'un mètode pedagògic que es basa en la responsabilitat, en el compromís, en la disciplina, i a tot un seguit d'elements i de valors que per mi són molt importants i que són útils absolutament a la societat que estem. Estan contents, nosaltres estem contentíssims que hi vagin. Trobo que és un model fantàstic d'integració en un grup, de ser educats per uns joves de 18 o 19 anys que han decidit, en contra de tot el que diu la gent, que els joves d'avui són uns passotes, doncs ells treballen de franc, entre setmana fan reunions, i els caps de setmana i les seves vacances de juliol tot ho sacrifiquen per educar els meus fills. Per tant, ho trobo fantàstic. Per mi el cau, vull deixar clar que és tan important com l'escola. No sé si la gent pensarà com jo, però jo penso que és tan important com l'escola. L'escoltisme s'ha anat actualitzant al llarg dels anys i la cooperació internacional ha passat a ser una tasca habitual dels agrupaments. Però de reptes per adaptar-se al present no en falten. Ens és difícil i estem buscant estratègies per accedir a la nova immigració, perquè pensem que és una mica on hi ha la innovació i la font de riquesa també per continuar treballant, i que hi ha moltes persones que estan arribant al nostre país i que hem de ser capaços de poder-les integrar en el nostre projecte. Penso que el futur de l'escoltisme passa, per una banda, per no deixar córrer les nostres maneres de fer de sempre, i per l'altra, la possibilitat de fer servir nous mètodes, noves maneres de comunicar-nos, noves maneres d'estar a prop d'una gent que físicament estem més bé. En tant que moviment educatiu, significa que la seva voluntat és transformar persones i a través d'elles transformar la societat. Per tant, moltes vegades es confon el resultat de l'escoltisme quan fa tasques, per exemple, culturals, tasques d'acció social, etc., pensant que això és la seva finalitat. No, la seva finalitat és educar persones fent aquestes funcions. És escola de llibertat. És un espai en el qual les persones aprenem a créixer, a escollir els nostres projectes, a conviure, a gestionar les diferències i, sobretot, a saber què és el que volem i lluitar i esforçar-nos per realitzar-ho, per obtenir-ho. Cal, d'alguna manera, primer, un reconeixement per part de la societat. Moltes vegades, per desgràcia, es parla de l'escoltisme en clau una mica certa broma, no? És a dir, allò dels Boy Scouts, escolti, no, l'escoltisme és una cosa molt sèria que ha fet i ha format persones en aquest país que han tingut altíssimes responsabilitats i gent que d'alguna manera ha fet una opció de vida de tot això.